El, per a la Lingüística que té... el programa Voluntariat per la Llengua ha aconseguit formar al municipi de Vandellós i l'Hospitalet de l'Infant un total de 10 parelles lingüístiques, 6 de les quals són noves i 4 repeteixen d'altres anys. Aquest programa està coordinat pel Centre de Normalització Lingüística de l'Àrea de Reus des de l'any 2003. Consisteix en posar en contacte una persona que parla català habitualment amb una altra que té coneixements bàsics de la llengua i que vol llançar-se a parlar-la en un context reial i relaxat. És un programa obert a tothom que consisteix en la formació de parelles lingüístiques. Quan diem obert a tothom, volem dir que l'oferim a l'alumnat dels cursos quan comencen qualsevol curs de català, sigui adreçat a persones catalanoparlants o no catalanoparlants. Per tant, molts dels alumnes no catalanoparlants és cert que s'inscriuen en el programa Voluntariat per la Llengua per tenir l'oportunitat de conversar en català amb una persona perquè sols per ells mateixos no s'atreveixen, per vergonya o per timidesa, però això no vol dir que sigui obert exclusivament a, a lalumnat, sinó que l'obrim a tota la ciutadania sempre que siguin persones majors d'edat. És l'únic requisit que els demanem que siguin persones majors d'edat. L'únic requisit que es demana per part tant de voluntaris com d'aprenents és tindre la majoria d'edat i una miqueta de dedicació el compromís mínim és una hora a la setmana durant 10 setmanes. Llavors, quan es conclouen, quan acaben aquestes 10 setmanes, és quan nosaltres hi, hi, contactem per saber quines intencions tenen, si volen continuar, si volen continuar fins i tot amb la mateixa parella lingüística o si volen donar per acabada la seva participació en el voluntariat. Vull dir que una hora setmanal és, és, és ben poca cosa, vull dir, no? que sembla que una hora tothom la pugui treure amb facilitat, si realment té ganes de fer-ho. Les deu parelles que s'han aconseguit en aquesta edició al municipi es van presentar en un acte celebrat aquest dimarts a l'antiga Escola Àster de l'Hospitalet de l'Infant. En el voluntariat per la llengua. Tots voluntaris i aprenents.